primera català entre Balaguer i Lleida B. Un duel d'extrema igualtat i on tots dos equips van oferir una bona dosi del bon joc que els ha portat a estar a la part alta de la taula aquesta temporada. Els de Gerard Albadalejo es van avançar al minut 54 amb una diana de Pucci que troba resposta un quart d'hora, va trobar resposta un quart d'hora després amb l'empat local, obra de Galceran. El Lleida B va perdre a Oriol per doble targeta groga en els últims instants de partit, un fet que va provocar que el Balaguer intensifiqués el seu atac en busca del gol de la victòria. Al final, empat just que serveix als de la Noguera per a continuar liderant la categoria, amb 4 punts de marge respecte al segon, el Vilanova, i al filial per mantenir-se a prop de les places que donen accés a l'ascens. Ha estat un partit igualadíssim, molt igualat, i el resultat penso que al final és just, perquè crec que hem fet mèrits els dos equips. Poden haver hagut gaires ocasions, però mèrits esportius, cadascú amb el seu estil i defensant el seu estil a mort. Però és un punt que penso que l'hem de fer bo la setmana que ve i hem de seguir en aquesta línia perquè ens permet mantenir la distància amb la majoria, menys amb el Vilanova, i fins i tot ampliar-la amb el Castelldefels.